Nosaltres som l'Anna i el Jaume de l'Institut Narcís Oller de Valls i us venim a presentar les nostres experiències fent ús de dispositius mòbils a l'aula, sobretot amb les matèries de ciències. En la presentació que va associada amb aquest vídeo trobareu enllaços per poder descarregar les aplicacions que us ensenyem, així com enllaços cap a les experiències que us mostrem. En aquesta pàgina inicial, a baix a la dreta, teniu l'enllaç cap a la pròpia presentació. Bé, comencem. Primer que res, parlar d'alguns aspectes generals. Nosaltres pensem que en el centre fa falta un document marc, i de fet estem implementant-lo, sobre l'ús dels dispositius mòbils que ho abarqui tot el que fa referència a aquests aparells. Ha de ser un document no només del protocol d'ús, o sigui, de quins espais es pot usar i en quina normativa, sinó que també s'ha de parlar sobre els serveis digitals que el centre ofereix, sobre la protecció de dades i la identitat digital, sobre tots els comunicats i autoritzacions amb les famílies, plans en què es treballi amb dispositius mòbils, etc. Per altra part, i a nivell més personal, pensem que cada professor ha d'establir un compromís d'ús de dispositius a l'aula amb els seus alumnats, que pot ser verbal o escrit. Bé, concretant ja més les activitats, l'Anna us explicarà com treballar amb les xarxes socials. Us hem posat primer dues eines que no són pròpiament aplicacions educatives, sinó xarxes socials, perquè nosaltres hem desenvolupat alguna experiència amb aquestes xarxes per treballar alguns continguts de ciències i matemàtiques i ens han funcionat. Per exemple, amb l'alumnat de física de batxillerat, quan s'inicia un tema, fem una pluja d'idees publicant amb etiquetes concretes alguna imatge o un vídeo i fem una petita descripció relacionada amb els continguts que donarem. Llavors, a classe analitzem quines són les publicacions i de tant en tant surt algun d'aquests exemples. Amb l'alumnat d'ESO, per exemple, ens pot funcionar fer alguna publicació periòdica de pràctiques o del que sigui. En aquest cas, ho fem des d'un compte en comú i els alumnes participen tots des del mateix compte. Per Instagram seria el mateix. La qüestió és que provem aquest de donar-li un altre sentit a aquestes xarxes socials i difondre les ciències i compartir observacions i curiositats i que vegin altres maneres de treballar. Si ara canviem, ja anem amb aplicacions més concretes, ens trobem aplicacions que ens permeten fer anàlisis i informes amb sensors dels dispositius mòbils. Una molt coneguda és el Science Journal, n'hi hauria d'altres com el Physics Toolbox, el FIFOX, Smart Tools. En aquest cas, per exemple, veiem aquí en un vídeo doncs una experiència feta amb el Science Journal en la qual analitzem el període d'oscil·lació d'un pèndol simple mitjançant el sensor de la càmera. I en el moment en què el pèndol passa per sobre, no arriba tanta llum al dispositiu i, per tant, perd senyal i a partir d'aquí podem analitzar el període d'oscil·lació. Bé, en quant a matemàtiques, tenim eines, aplicacions com aquesta, MathWay o d'altres que potser coneixereu, Photomath, Microsoft Math o SymbolApp. Són eines molt completes que podem anomenar, per exemple, com a tutors matemàtics, ja que inclouen l'historial de tot el treball que s'ha fet, permeten la resolució fotogràfica d'equacions, de sistemes, de diversos tipus de treballs matemàtics, inclouen el pas a pas sobre aquesta resolució, un tutorial, un temari, són eines molt completes pel treball amb l'alumnat. També en aquest sentit tenim el paquet del GeoGebra amb diverses eines que ens permeten treballar la trigonometria, les funcions i més concretament la geometria, que després en veurem un exemple. Equivalent al paquet de GeoGebra també tenim un altre que es diu Desmos, que ens permet un treball bastant similar. Enllaçant amb GeoGebra, una aplicació que hem fet a l'aula amb alumnes de batxillerat és partir des del Moodle. Al Moodle ells accedeixen a un contingut que està dins d'un document del Drive, en aquest cas sobre geometria. Ells treballen per si sols aquest apartat, la distància entre dos punts. Després fan els exercicis i finalment entren al GeoGebra i poden verificar que els exercicis que han fet els hi han sortit bé. La dificultat que podem tenir de treballar GeoGebra amb mòbil és que la pantalla és molt petita i, per tant, treballar amb els dits directament pot ser complicat. Llavors, es porten ells o se'ls subministra un punter, de manera que la precisió sobre la pantalla és molt millor. De forma equivalent i treballant ja en programació, podem fer ús d'App Inventor per generar aplicacions que ens permeten consolidar continguts d'altres matèries. Per exemple, en aquest cas, doncs, treballar elements de geometria creant una aplicació sobre aquests elements. De forma similar, podríem treballar a code.org, a Scratch o amb CodeSpaces, que més endavant veurem.
La realització de stop motions ens permet assimilar més fàcilment els continguts, els procediments que es fan quan portem a terme un procés. En aquest cas, per exemple, podeu veure la representació d'orbitals atòmics, plastilina, i podem observar, doncs, a l'hora de treballar-ho al laboratori, doncs, com els electrons es van cedint d'uns amb els altres. Treballant-ho d'aquesta manera, el concepte s'assoleix d'una manera molt més concreta, és més fàcil d'assimilar-ho. Una altra eina que us volíem comentar, com a, encara que sigui molt versàtil, és el Plickers, que és una eina per avaluar. Nosaltres la fem servir doncs, també per avaluar alguns continguts. Pot ser una avaluació inicial o qualsevol tipus d'avaluació que vulguem fer. Es basa en marcadors tipus QR, que són aquests com aquests que veieu, en el qual hi ha quatre opcions i l'alumne pot triar entre A, B, C i D. També es pot triar veritat o fals, en el cas de que triem A o B. I nosaltres ho treballem doncs, de manera que l'alumne que encerta la pregunta pot ser el que després visualitzi o faci l'anàlisi dels altres marcadors. És una eina motivadora que ens pot també ser útil a classe i que només cal que el professor, la professora o el mestre tingui el dispositiu mòbil. Els QR, tot i que ja els coneixeu també, és una eina que ens pot anar molt bé en ciències, doncs, per exemple, per fer una taula periòdica en la qual els QRs doncs, poden treure resposta de tots els elements. En el moment en què llegim un codi QR, ens pot portar informació de l'element. En aquest cas, veieu un projecte que vam fer també amb alumnat d'ESO, en el qual doncs, es va buscar imatges de cada element i l'informació dient totes les imatges van ser buscades de manera lliure i doncs, després vam fer aquesta taula periòdica que la vam publicar i penjar al vestíbul de l'institut. Els codis QR també els utilitzem per aquest projecte que es diu Vilaniuada, que està inclòs dins el Google Mobile City Project. I en aquest cas els QR poden ser de geolocalització o també a la part posterior de la targeta que veieu. Doncs tenim un QR de continguts en el qual se'ls formula una pregunta a l'alumnat que han de respondre. Per tant, el QR sempre és una eina molt versàtil i que ens pot donar molt de joc. També podem fer servir la realitat augmentada a l'aula de ciències. Hi ha moltes aplicacions que ho poden treballar. El que passa que van canviant l'Eurasma, per exemple, era una aplicació molt coneguda de realitat augmentada, però es va transformar en HP Reveal. HP Reveal actualment tampoc funciona. Nosaltres aquesta taula periòdica que veieu aquí a la vostra dreta en el vídeo la vam fer amb HP Reveal. Actualment la podem llegir perquè l'aplicació ja no és activa. Però veieu, doncs, per exemple, que es va fer també una cerca d'elements de la taula periòdica amb unes imatges i llavors en alguns determinats elements en els que ho vam poder treballar es va buscar un vídeo i amb la realitat augmentada es podia projectar aquesta imatge. Actualment estem mirant alternatives amb l'Augmented Class i altres possibilitats, com la que veurem ara a continuació. Bé, el CoSpaces de moment l'estem provant a l'institut. Els alumnes de programació estan treballant amb CoSpaces i ens permet també molta versatilitat en relació amb la realitat augmentada i la realitat virtual. Dintre del CoSpaces hi ha un entorn en 3D que ens permet doncs, treballar les STEM d'una manera molt, molt variada. Llavors, també es pot treballar la programació i amb el Merge Cube doncs, també podem treballar aquesta part més de realitat augmentada programant doncs, diferents exemples que ens puguem trobar de ciències. No? En aquest cas es veu el sistema solar, que és una aplicació que ja ve predefinida en l'entorn de les aplicacions, però dintre del CoSpaces les podem crear nosaltres mateixos tot allò que puguem imaginar, figures geomètriques, orbitals atòmics, el que sigui. Bé, una altra utilitat que fem amb el mòbil és que nosaltres tenim alumnes nouvinguts que no coneixen ni català ni castellà i amb els quals no tenim cap forma de comunicar-nos. Ells només parlen en àrab i llavors la iniciativa gairebé seva el que fem és utilitzar el Google Traductor amb el seu mòbil. Nosaltres els hi escrivim al mòbil un text o fins i tot el poden fotografiar d'escrit, del llibre, i amb Google Traductor se'l tradueixen a l'àrab i així ells el poden seguir. I després, a l'inrevés, ells ens donen una resposta i ens la tradueixen doncs, a català o a castellà. És una possibilitat més o una utilitat més que li hem trobat als dispositius mòbils. Bé, i això seria tot. Moltes gràcies i esperem que totes aquestes experiències us puguin ser d'utilitat.